Assistim a l'acte de cloenda de la setmana Ovidi Montllor, ací al Centre Sociocultural, amb el cor de l'Eliana. El Centre d'Estudis Locals va oferir la cloenda de la setmana Ovidi Montllor amb l'actuació del cor de l'Eliana i el concert Ovidi al cor. El cor de l'Eliana, quina va ser la nostra sorpresa? Quan vàrem programar l'homenatge, em va trucar una dona que personalment jo no coneixia, Maria Àngel Gandia, soc la presidenta del cor de l'Eliana, i ens agradaria participar en el vostre homenatge que feu Ovidi. Tenim molt poc de temps, però anem a posar molt d'esforç. Això puc constatar-ho, que Maria Àngels és extraordinària i ha transmet tota la il·lusió que té este cor de l'Eliana. Nalo Juste, no sé si dic bé el cognom, ha sabut dirigir aquestes 3 cançons que es van interpretar. He entrat a parlar amb ells personalment i he dit que sé que darrere de cada cantant hi ha una història i quedar així un dilluns per la nit, assajar, gent que ve fa quilòmetres després de treballar tot el dia, això és d'agrair. I jo personalment us vull agrair l'esforç que esteu fent i com estimeu la música i el cant. Agraint al Centre d'Estudis Locals de l'Eliana la seva invitació a participar d'aquest sentit i necessari homenatge a Ovidi Montllor, vos presentem Els Amants. Maria Àngels, demanaria que t'acostares un poquet així, perquè hem volgut, volem fer-vos entrega d'un record, d'un agraïment al cor de l'Eliana per la seva participació en l'acte de cloenda, l'homenatge dedicat a l'artista, pallasso i cantant Ovidi Montllor i Mengual. Molt bé. Després es va projectar la pel·lícula Furtivos, protagonitzada pel desaparegut artista Alcoyà. La percepción que podemos tener de él es que es un cantante que se metió actor, lo cual es cierto porque su faceta de cantante es la fundamental y la más trascendente, pero si atendemos a su biografía sería incluso al revés. La projecció introduïda per Pedro Uris va tancar la setmana d'homenatge a l'Ovidi.